A Elisava entenem el disseny i l'enginyeria de disseny industrial com una eina per impactar i transformar el món on vivim. Actuem amb pensament crític, responsabilitat ètica i tenim en compte l'impacte mediambiental de les nostres accions. Al grau en disseny i innovació, formem dissenyadores i dissenyadors amb un perfil creatiu, amb ganes d'explorar el món i capaços de qüestionar i dialogar amb entorns socials, productius i culturals. La disciplina del disseny és essencial per crear i millorar productes, serveis, comunicacions, entorns i experiències. En la menció de disseny gràfic, realitzem projectes d'identitat visual per a diferents suports i mitjans de comunicació, com per exemple, direcció d'art, disseny per a publicitat, identitat corporativa, direcció creativa, disseny editorial, web, il·lustració, data visualization, packaging. A disseny de producte, treballem en projectes de disseny industrial, disseny de mobiliari, objectes, packaging, il·luminació i productes interactius. Apliquem diferents processos com l'artesania, la fabricació industrial i digital, tenint en compte l'impacte mediambiental. A disseny d'espais, analitzem com les persones es relacionen amb l'espai a través del disseny d'interiors, habitatges, bars, restaurants, disseny d'exposicions i stands, disseny d'espais comercials, muntatges efímers, escenografia i intervencions en l'espai públic. A experiències interactives, reflexionem sobre l'impacte de la tecnologia en la societat, amb projectes que combinen el món físic i digital a través del codi creatiu, la gamificació i la reflexió crítica. Dissenyem i programem webs, apps, videojocs i instal·lacions immersives i audiovisuals. Realitzem projectes amb intel·ligència artificial i data visualization per a productes i serveis interactius. Elisava es troba a les Rambles de Barcelona amb unes instal·lacions de més de 11.000 metres quadrats equipats amb tallers, platós, laboratoris. També col·laborem amb molts altres espais en diferents punts de la ciutat. Al llarg dels 4 anys del grau i en les pràctiques obligatòries, treballaràs en projectes amb empreses, institucions i ONGs. Com per exemple, col·laboracions en assignatures, Innovation Labs, workshops, pràctiques professionals, treballs fi de grau. Podràs marxar a estudiar a més de 80 universitats de tot el món a través de programes Erasmus i de mobilitat internacional. Per augmentar el recorregut dels projectes dels estudiants i acompanyar-los en la seva projecció professional, des de Elisava promovem la difusió dels projectes en mitjans i en premis del sector. A més, organitzem el Degree Show, exposició que cada curs mostra més de 300 treballs fi de grau, amb activitats paral·leles, xerrades, networking i visites d'empreses. Però la vida a l'escola no s'acaba a les classes. També passen tot tipus d'activitats. Teatre, cor, podcast a la ràdio, festes... A Elisava formem a dissenyadors i dissenyadores amb esperit crític i creatiu per impactar en les persones, la societat i el planeta.